Miramar és arribar a l'excel·lència i es demostra que es pot arribar a l'excel·lència des d'un poble com Llançà, que sembla un poble perdut del litoral gironí, i en canvi des d'aquí es pot ser un focus de publicitar, diguem, les comarques gironines arreu, al món. I això jo penso que és molt important. És important explicar que quan un negoci arriba als 85 anys, com el restaurant Miramar on estem avui, és sobretot perquè gràcies a aquest esforç i aquesta dedicació han superat segur moltíssims moments complicats. Tenim el referent més pròxim de la Covid, però segur que al llarg de totes aquestes dècades podríem trobar moltíssims altres exemples. El fet que hagin superat tots aquests moments complicats i sempre hagin seguit endavant fent créixer el negoci, adaptant-se a les realitats de cada moment fins a arribar a la història d'èxit que celebrem avui, és segurament un gran exemple pel conjunt de la societat. Molta consistència, molta constància, amb una motivació constant per al dia a dia oferir al client l'experiència única. Treball i constància i saber fer. Molt agraït per part de tota la família de la visita de la Diputació, la Càmera de Comerç i per aquest reconeixement que per nosaltres és molt bonic. Que és un lloc que jo sempre dic que té ànima, no? Al final, ara serà la 5a generació. Un espai que es va fer del no-res, no? Després de la Guerra Civil van arribar aquí els besavis i van crear un xiringuito. I d'aquest xiringuito cada generació ha posat el seu gra de sorra. Agrair sobretot a tota la gent que durant tots aquests anys han passat per casa nostra i ha fet que això sigui possible. Sense gent, sense les persones que ens visiten, això no hagués sigut possible. I agrair a la Cambra de Comerç, a l'Ajuntament de Llançà, aquesta gratitud que ens han donat de reflexe del que som, una mica l'hospedatge d'aquest territori, que sempre aquesta amabilitat, aquest acolliment que fem i que portem la nostra cultura a través de la gastronomia.